Hola a totes i a tots i benvinguts un dia més al canal. Jo sóc Teacher Weekly i avui vos presente els números mixtes. I vosaltres direu, Teacher Weekly, què és això d'un número mixte? Doncs mireu, és algo que és molt més facilet del que sona. Mireu, un número mixte està format per un número natural i una fracció. I així vos he ficat dos exemples en dibuixet que ho aneu a entendre super ràpid. Mireu, anem a agafar el dibuixet de dalt, el que pareixen pizzetes, val? I anem a comptar quants trossells de pizza estan pintats. Aleshores, si contem els trossells de pizza que estan pintats, a veure, anem a comptar-los. 4, 8, 12 i 1, 13. És a dir, tenim 13 trossells de pizza. I en quants trossos està dividida una pizza? En 4, veritat? Aleshores, este dibuixet representa la fracció de 13 partit 4 o 13 quarts. I això, com se representa en un número mixte? Doncs és molt facilet. Mireu, quantes pizzas senceres tenim pintades? En tenim pintades 3, veritat? Aleshores, jo he de ficar el número 3. I ara vaig a ficar una fracció darrere del número 3. Quina serà la fracció que ficaré? Doncs la fracció que ficaré serà la de l'última pizza. Quants trossos tinc pintats en l'última pizza? Un, veritat? I en quants trossos estaven partides les pizzas? Ja havíem dit que estaven partides en 4. Per tant, ficarem la fracció de un quart darrere del número 3. Aleshores, este dibuixet representa la fracció de 13 quarts, que si passem aquesta fracció a número mixte, són 3 i un quart. Vale, ara anem a fer el dibuixet que tenim a la part de baix, el de color blavet. A veure, sí, primer anem a calcular la fracció. I per a calcular la fracció anem a comptar tots els trossets que tenim pintats de color blau. Si contem tots els trossets que tenim pintats de color blau, tenim 9 en el primer quadre, més 9 són 18, i després en tenim 5 més. Per tant, en tindríem pintats 23. I en quant està partit un quadret? Està partit en 9. Per tant, la fracció que representa este dibuixet de baix seria 23 novens, 23 dit 9, ¿vale? Que la tenim així. I ara, això, en un número mixte, com se representa esta fracció en un número mixte? Doncs en el dibuixet és superfàcil. A veure, quants quadrets tenim sencers pintats? 2, veritat? I després, de l'últim quadradet, quantes barretes tenim pintades? Hem dit que en tenim pintades 5. I en quant està partit el quadradet? En 9. Per tant, este dibuixet de baix, que representa la fracció 23 novens, és igual al número mixte de 2 i 5 novens. Vale, perfecte. Ja hem vist el que és un número mixte. I ho hem vist en els dibuixets, que els dibuixets és superfàcil i queda superclaret. Però, com passem d'una fracció a un número mixte? És a dir, si jo no tinc ningú dibuixet, com transformo jo una fracció en un número mixte? Doncs mireu, jo us he ficat la fracció de 7 terços. I és super senzillet. Què he de fer per a passar a un número mixt? Primer que res, vaig a dividir el numerador per el denominador. És a dir, vaig a dividir el 7 entre el 3. I si jo dividís el 7 entre 3, me deixa 2, veritat? 2 per 3 són 6, i 7 menys 6, en sobrem 1, que així seria el meu residu. I ara, esta divisió, com la transformo jo en un número mixte? Doncs mireu, és molt fàcil. El nostre resultat, és a dir, el número 2, serà la part que va davant de la fracció. Veus? Així vos he ficat una fletxeta i fiquem el número 2. I ara anem a ficar la fracció. I el numerador? Quin serà el numerador de la meva fracció? Doncs el numerador de la meva fracció serà el número 1, és a dir, el que m'ha sobrat de la divisió, el residu. I quin serà el meu denominador? Doncs el meu denominador serà el número 3, que és el mateix denominador que tenia en la fracció del principi. Per tant, 7 terços en número mixte seria 2 i 1 terç.
Val? Ho heu entès? Segur que sí. Estic seguríssim que ho heu entès. És algo molt senzillet. Sols me tinc que recordar els passos. I ara anem a fer la part inversa. És a dir, com transformo jo un número mixte en una fracció? És la part completament... És al contrari. Vale? I és super senzillet. Mireu, què he de fer? He de multiplicar el 2 per el 3 i sumar-li l'1, o el que és el mateix. Multiplica el 2 per el denominador i li sume el numerador. Mireu, super senzillet. 2 per 3 més 1. I què fiquem a la part de baix? A la part de baix se fica exactament el mateix denominador que tenim en la fracció anterior, és a dir, el número 3. Llavors, si multipliquem 2 per 3 més 1, 2 per 3 són 6 més 1, 7. Per tant, ja tenim el 7 al numerador. I el denominador havíem dit que se quedava exactament igual. Aleshores, ja saben com passar un número mixte a una fracció. Bueno, espero que vos hagi aparegut fàcil tot el que hem donat dels números mixtes. Ja sabem què és un número mixte, com en un dibuixet traure la fracció del dibuixet i el número mixte. Després hem vist també com passar una fracció a número mixte i per últim hem vist com passar un número mixte a una fracció. Espero que vos hagi agradat aquest vídeo i ens veiem en el pròxim. Adeu a totes i a tots, recordeu subscriure's!